Tomato Assassin! Un dia perfecte per morir. Qui collons hi ha? Ja no reconeixes els vells amics, Tomato? No pot ser. Basta! Després de molt de temps ens tornem a veure. No com pot ser? Vas morir? Veig que encara te'n recordes, malparit. No saps quan he desitjat que arribés aquest dia. I així saber fins on arribava el meu odi. Creu-me, avui patiràs com mai, assassí. Com mai. No entenc res. Però si això és el que vols, t'espero, desgraciat. Yeah!